Elogi de la festa de Ciutadella. Els horts que manejaven els ciutadellencs, la garlanda folgosa enfilava les sínies, i hi guarien la febre o tesors sanguínies, florits cirerers de cor vermellenc. Els terrals que bellien els homes cabals, hi punxava l'esbarzer i les roses silvestres. Hi corria el marfull per viaranys de pedres i hi teixia en aranyes tranquils marginals. Tenia terrats pel viure bessut dins bufalagues de flor enfiladissa, innocents tapareres que anaven a missa i tendres olivelles de llavi molsut. Arreu, mil flaires bones i vents molt suaus que onejaven en cloves, dolçors de rosella, aromes de verger, d'anís i de canyella, i una joia de viure i floratges de pau. Cavalls dansaires i músiques mítiques, cors enriolats entorn d'un vell foc, el batec d'un tambor, el plor d'un flabiol. Tot això somiava un hort de Ciutadella, suspès damunt el pla, un mes de juliol, tot enyorant a Sant Joan, la vella